Tenim la convicció que l'educació és un dels pilars fonamentals per superar l'actual situació de crisi econòmica i social i que l'ensenyament públic ha de garantir la cohesió social i la igualtat d'oportunitats d'infants, joves i de la societat en general. En aquest sentit, entenem que qualsevol política que vagi en detriment dels serveis públics provoca que el pes de la crisi recaigui sobre les esquenes dels sectors més desafavorits. Volem fer palesa la nostra voluntat i el nostre compromís de treballar en la defensa, la millora i l'enfortiment de l'escola pública, de fomentar la participació de tota la comunitat educativa en la seva gestió i d'instar a l'administració educativa que escolti l'opinió d'aquesta comunitat i treballi conjuntament pel bé comú de l'ensenyament públic. Per tal de fer possible un ensenyament públic de qualitat, equitatiu i democràtic, exigim al govern de la Generalitat de Catalunya i al govern espanyol que 1. Aturi totes les retallades de recursos econòmics, d'infraestructures, de personal docent i no docent, anunciades i efectuades. 2. Augmenti la inversió en educació pública des del 3,4% actual fins al 6% del PIB, com a punt de partida, tal com recomanen els organismes internacionals. Ajustant les inversions i els recursos destinats als centres públics a les necessitats socials i educatives reals dels entorns en què aquests es trobin. 3. Fomenti la participació de la comunitat educativa i de les administracions locals i arribi a acords abans de prendre i desplegar qualsevol mesura. 4. Aturi i elimini l'entrada de la gestió privada, tant a l'ensenyament públic com als serveis complementaris i de reforç. 5. Garanteixi una ràtio 200 alumnes adequada per evitar la massificació a les aules i fer possible una atenció de qualitat a totes les necessitats educatives de l'alumnat. 6. Asseguri una educació inclusiva i no segregadora amb els recursos necessaris. 7. Una universitat amb unes taxes que permetin estudiar a tots els joves i unes llars d'infants amb uns preus accessibles a totes les famílies. 7. Retirada de la nova llei LOMCE, que implica, entre altres coses, atac contra l'escola pública i contra l'escola en català. Privatització de les escoles públiques. Consell escolar passa a ser un òrgan consultiu i les decisions recauen sobre el director o directora. Atac a l'escola laica, imposant la religió com a matèria que puntua en la qualificació global. Apostem per una educació pública, de titularitat i gestió pública, una escola de tothom i per a tothom.